for strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Moltíssimes gràcies, Escola de Dansa Àngela Bertomeu, per esta magnífica actuació. El Club Ciclista de Bellreguard vol reconèixer esta nit a Andrea Contero Estornell. Vol reconèixer el campió de la Pujada Margarida 2022, que és Alberto Ibáñez. A dos persones destacades, així que demanem per favor la presència del president del Club de Futbol de Bellreguard, Jaume Pastor. El Club de Futbol Bellreguard lliura este reconeixement a Emeregildo Ballester, conegut com Mere, i Juan Pastor, conegut com Pollí. Del president de bàsquet Bellreguard 2022, Carlos Martí. Joan Escrivà Negre i Amaya Gómez del Pulgar Manzano, de l'equip infantil, i Judit Chacón Capellino i Laura Gregori Valdés, de l'equip cadet femení. Iker García Molió. Demanem primer, per favor, la presència del seu president, que és Ximo Fuster. Joan García, Vicent Benito i Sendoa Román. Demanem aleshores la presència dels seus tres capitans, Alexandre Malonda Cardona, Vicente Benito Ramos i Josep Martilla Ferrer. Francesc Seguí, Joan García, Jordi Canet, Adam Gars, Marra Macaer, Adrián Bolo, Joan Olaso, Miquel Barber, Sendoa Román, Iker Melero, Jorge Bertó, Sebastián Gómez, Josep Matías, Pau Martín i Samuel Espinoza. L'equip prebenjamí, que va ser campió de Lliga la temporada passada, en nom de tot l'equip puja el seu capità, Pablo Gavilà Gregori. Tiago Bolaño, Joan Navas, Guillem Miras, Pablo Gavilà, Víctor Chacón, Damel Ramos, Fernando Tur, Martín Moreno, Héctor Lorente, Hugo Donet, Diego Català, Dylan Devané i Arnau Ferrer. I té un premi com a millor entrenador de la temporada 2021-2022 a Joan Barber Molió. Menció d'honor en esta primera gala de l'esport de Bellreguard a David Vicens. Amb tots vostès, les integrants de l'Escola de Dansa Àngela Bertomeu. Lo tempo passa, ma una giorna non c'è mai soli, si già un torna bruciano terra mia e bruciano le cori, chi si ti d'acqua idra io si ti d'amori, a cura canto la me canzoni, si un genio gioca s'affaccia. El seu president és Toni Climent. Li demanem per favor que pugi. En la categoria masculina, Alberto Millet Pellicer. I en la categoria femenina, Encarna Ripoll Boigues.
que el reconeixement per a l'any 2022 recau en Guardamar Runners. Arreplega el Premi Maria Redondo. Dona el reconeixement en aquest 2022 a Juan Costa Micó. A José Cabanillas Torres. I arreplega el premi el president. Reconeixement d'Amics de Pilota Integral de Bellreguard a Juan Costa Cremades. Ha sigut seleccionat pel Club d'Amics Pilota Integral de Bellreguard per a rebre este reconeixement Salvador Gregori Miralles. Reconeixement, per tant, del Club d'Amics Pilota Integral de Bellreguard per a Salvador de l'Asunción Pastor. Demanem ara, per favor, la presència del coordinador de l'Escola de Pilota Pellicer, Hugo Peris. Així que reconeixement per part del Club de Pilota de Bellreguard i de l'Escola de Pilota Pellicer per a Marc Bataller Guarner. Premi del Club de Pilota de Bellreguard per a Ferran Torres Burguera. El poble de Bellreguard, per tant, el seu ajuntament, amb el seu alcalde al capdavant, lliura reconeixement a l'atleta Quique Llopis. Referent amb un dificilíssim i dur esport i, a més, dur el nom de Bellreguard per tot el món. Per això, l'alcalde, en nom de l'Ajuntament, lliura el reconeixement esportiu a Vicent Palonès.